avui és dijous gros d'aquesta edició de l'any 2017. Bueno, pues una nova oportunitat per a la nostra ciutat de mostrar part de lo que som, no? Bueno, avui aprofitam, evidentment, que és un dia gran per a la nostra ciutat, és el mercat dels dijous, i dins aquest marc, com no podia ser d'una altra manera, el dijous gros pues està ja emmarcat dins el calendari de festes de la nostra ciutat. Fa 6 anys que se va recuperar aquesta festa i 5 anys que se dedica pràcticament monotema, no? Que són les faves, que és un producte de temporada i que, com podreu veure avui durant el recorregut que farem, pues és protagonista d'aquesta festa. No només el dinar solidari que hi haurà en el carrer de Saigo, sinó també agrair la col·laboració de tots aquells cellers i restaurants pues, que s'han apuntat en aquesta iniciativa d'avui, poder donar la possibilitat de degustar no tan sols en els inqueres i serinqueres, sinó també en els visitants, pues, un plat tan típic de la nostra terra i de temporada com són les faves. Però bueno, conjuntament amb tot això tenim tot un recull d'activitats que des dels més petits en els més grans pues, podran fer moltíssimes coses en els carrers del centre de la nostra ciutat, des d'activitats lúdico-esportives, com també activitats culturals. Bueno, en definitiva, avui és el dijous bo de primavera, com molt bé se m'ho va explicar a la conferència de mossèn Cortés el dimarts passat, que va donar xus, no?, en aquest dijous gros de l'any 2017. El mercat avui normalment acaba a les 2 del migdia, avui serà a les 5, a la part central del mercat, i evidentment pues, això donarà que dona més possibilitat, no?, que la gent pugui acostar-se a la nostra ciutat i que també pugui fer un pot de mercat des dijous sobre baixa. Però les activitats són diverses, i ara avui de matí, per exemple, tindrem a la plaça del mercat cobert, tenim tots els tallers ocupacionals de l'Ajuntament d'Inca pues, que fan activitats molt dirigides en els nostres infants, en els nostres escolars, també des del mercat d'Inca se'ls dona berenar a través de fruita a tots els escolars que s'han apuntat en aquesta activitat. Tenim mostra de com se fa la sobrassada, pastar sobrassada, herbes, bueno, tota una sèrie d'activitats que durant el dematí i l'hora baixa pues, podran gaudir tots els nostres visitants. Un fort aplaudiment.
Muchas, muchas gracias. ¡Atención! ¡A la una, a las dos, a las tres! Vale, vale, está bien, está bien. Entonces, voy a hacer algo que es buenísimo. Aplauso. Ahí, dos, tres. ¡Oh! Atención, Eric. Tú serás.